Destaca els valors de la universalitat, igualtat i qualitat com a objectius fonamentals del quart pla de salut. El president ha remarcat l'equitat, la sostenibilitat, la solidaritat i la resposta als nous reptes com a principis del pla. La Generalitat ajusta el contracte de la Volvo Ocean Race per a l'edició 2017 amb recuperació de la gestió pública i una reducció de costos econòmics. La Diputació de València crearà una xarxa provincial de vies per a ciclistes i vianants. La Diputació de Castelló preveu que la Penya Golosa Trails tinga un impacte turístic d'un milió d'euros per a l'interior de la província. La plaça Major de Vila-real serà escenari este divendres de l'estrena absoluta a Espanya de l'espectacle internacional Ara Passis de Xarxa Teatre. Benvinguts a l'informatiu de TV4, la seva televisió de proximitat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha presentat el quart Pla de Salut 2017-2020 Comunitat Valenciana, un pla estratègic que, tal com ha remarcat, reivindica l'esperit d'universalitat, igualtat i qualitat que va portar fa 30 anys la Llei General de Sanitat impulsada pel valencià d'adopció Ernest Lluch. El Plan de Salud es el instrumento estratégico de planificación y programación de las políticas de salud en la Comunidad Valenciana. En él se recogen los compromisos del Consejo de la Generalitat ante la sociedad para los próximos 5 años. Su misión es la mejora de la salud y el bienestar de la población de una forma sostenible, eficiente y continuada, considerando la salud como una realidad determinada por el entorno físico y social en el que vivimos. En la presentación del cuarto Plan de Salud, el presidente de la Generalitat, Ximo Puig, ha destacado los valores de la universalidad, la igualdad y la calidad como objetivos fundamentales. Un plan que nos habla de horizontalidad, gobernanza, coordinación, participación, calidad, excelencia, responsabilidad, transparencia e innovación. No son palabras, son conceptos que encapsulan su propio mensaje, un amplio conjunto de mensajes coherente con la presencia que la sanidad ocupa entre las acciones y las preocupaciones del nuevo gobierno de la Generalitat. El objetivo es promover la salud en todas las edades y en todas las políticas, porque mejorar la salud de los valencianos y las valencianas depende de acciones relacionadas con todos los órdenes y etapas de la vida, y es una tarea que trasciende a los servicios sanitarios. Para la consellera de Sanidad, Carmen Montón, esta es la clave. Presentamos este cuarto plan de salud que pretende tener un marco más allá de lo estrictamente sanitario. Desde el Consell y a través del nuevo plan de salud, estamos promoviendo que la salud esté presente en todas las políticas de la Generalitat. El Plan de Salud cuenta con 5 líneas estratégicas. Por un lado, la innovación y reorganización del sistema sanitario para asegurar la máxima calidad de los pacientes. La orientación hacia la cronicidad para incrementar la esperanza de vida, fortalecer la igualdad de género, así como fomentar la participación, cuidar la salud en todas las etapas de la vida y, por último, promover la salud en todos los entornos. La Generalitat ajusta el contracte de la Volvo Ocean Race per a l'edició 2017 amb la recuperació de la gestió pública i una reducció de costos econòmics. Ximo Puig anuncia la decisió de donar trasllat a l'advocacia de la Generalitat de les irregularitats manifestes detectades en els anteriors gestors de Societat Projectes Temàtics. La Generalitat realizará ajustes en el contrato para la edición de 2017 de la Volvo Ocean Race con el fin de recuperar la gestión pública del Race Village y conseguir un mayor aprovechamiento de las sinergias del evento en Alicante y lograr una reducción de los costes económicos que comporta para las arcas públicas. Así lo ha anunciado el presidente Puig tras mantener una reunión con el conseller de Hacienda, Vicent Soler, y con el director general de proyectos temáticos, Antonio Rodes, con el objetivo de analizar la situación del contrato de la Volvo Ocean Race. El presidente ha señalado que la renovación tiene que partir de unos puntos clave. En lo que significa la recuperación de la gestión pública del Villas, de lo que es la parte que puede ser fundamental para también la atracción turística y la mejora de la implementación que significa la Volvo en la propia ciudad. Y en ese sentido,
En segundo lugar, lo que se va a realizar en base a este contrato también es la potenciación de las sinergias entre la ciudad, la acción turística y la propia dinámica de la Volvo Race. Esto no es una cuestión de unos pocos. La Volvo Race no puede ser una cuestión simplemente para unas personas determinadas, con unas características determinadas. Tiene que ser vivida y disfrutada por toda la ciudad, por toda la ciudad de Alicante. Y en ese sentido se va a trabajar también de SPT para darle una proyección y sacarle todo el jugo posible desde el punto de vista de la promoción turística y la promoción comercial. El jefe del Consell ha anunciado además la decisión de dar traslado a la Abogacía de la Generalitat de las irregularidades manifiestas detectadas en los anteriores gestores de Sociedad Proyectos Temáticos. I més coses. El conseller d'Hisenda i Model Econòmic, Vicent Soler, ha anunciat que el Consell traslladarà al Ministeri d'Hisenda que és impossible fer més retallades perquè la Comunitat Valenciana ja està a la cua en despesa per habitant. El conseller ha avançat així el contingut de la carta que enviarà al ministre en resposta a la missiva del responsable estatal del Ministeri, en la qual reclamava a la Comunitat Valenciana un acord de no disponibilitat que suposaria un ajust en la despesa. El conseller d'Hisenda també s'ha referit a la desigual distribució del sostre de despesa fixada pel Ministeri d'Hisenda, que és d'un 2,2% per a l'Estat i d'un 0,3% per a les comunitats autònomes. En la carta de resposta al ministre, que pensa respondre al ministre, anem a demostrar-li que no podem retallar absolutament res. Absolutament res. Perquè tenim la despesa per càpita més baixa d'Espanya. Bueno, competim en Múrcia, a vegades un any és ells, nosaltres nosaltres. La més baixa d'Espanya i que està tot tan ajustat. En fet, pensen vostès que el senyor Montoro, pel que fa, ell és jutge i part, vull dir, és del govern central i alhora opina sobre, i decidir sobre les altres administracions. El govern central ha fet unes retallades, una reducció de la despesa en tots els anys de la crisi, des de 2008, de només el 3,5%, 3,6%, depèn de qui fa el càlcul. Avui han eixit noves dades, en les quals sembla que no ha fet ni tan sols aquesta reducció. Front a què? Front a una mitjana del 13% de reducció de despesa per part de les comunitats autònomes i del 18% per part dels ajuntaments i les administracions locals. Això és un tema molt important. I parla de malgastadores a nosaltres? És que en el cas valencià no és el 13%. En el cas de la Generalitat Valenciana és un 18,5%. Un 18,5% front al provisional 3,5% del senyor Montoro i ell decidís que el sostre de dèficit és el 2,2% per a ell del PIB i nosaltres el 0,3%. Així n'hi ha alguna cosa que no funciona. Així n'hi ha alguna cosa que ell no està operant des dels interessos dels espanyols, sinó dels interessos de l'administració central, que són dues coses diferents. I ell, jo crec que és ministre dels espanyols, no ministre només de l'administració central. Ell necessita donar solució a la sanitat dels espanyols, a l'educació dels espanyols, a tot el tema de serveis socials i sobretot de la dependència dels espanyols. I jo crec que per ahí no van les reflexions del senyor ministre. Jo crec que no està a l'altura de les circumstàncies. N'hi ha dues aliances. Una potentíssima, que és de totes les comunitats autònomes. Aquesta reflexió que acaba de fer afecta a totes, inclús les que estan, diríem, en major ingressos per càpita. A totes, fins i tot Cantàbria, mira el que dic, no? Del sistema comú, parlem del País Basc i de Navarra, no? Per tant, no estem parlant d'un front comú, estem parlant d'una reflexió comuna amb el govern central. És que és govern també de tots. I els ciutadans, que se suposa que ells representants, són els que van als hospitals i els que van a les escoles. Per tant, estem parlant de problemes que són comuns, encara que la competència siga de les administracions autonòmiques. Per tant, hi ha un front comú de repensar l'estat compost, que és l'estat constitucional de les autonomies, des d'una perspectiva, des del punt de vista dels diners i des del punt de vista del finançament. Perquè si aquells que tenim la competència en allò que afecta la vida quotidiana de les persones, perquè són els serveis bàsics, tenim aquestes restriccions a l'hora de gastar i els que no tenen aquestes responsabilitats se donen a si mateixa perquè pot fer-ho, perquè la llei ho empara, perquè la llei és la llei que permet que el senyor ministre tingui el 50% dels vots en el Consell de Política Fiscal i Financiera, doncs estem perduts. Però no els governs autonòmics, els ciutadans.
Canviem d'assumpte. La Diputació de València ha presentat aquesta setmana el Pla d'Inversions en Carreteres per al 2016 amb una partida total de 37,3 milions d'euros, dels quals 24 es destinaran a obra nova, 8 a conservació, 2,3 a expropiacions i 2,4 a nous projectes, com crear una xarxa provincial de vies per a ciclistes i vianants i solucionar el problema de les parades d'autobús en la xarxa provincial de carreteres. El diputat de Carreteres, Pablo Seguí, ha avançat que aquest projecte, a curt termini, pretén que les actuacions per a incrementar el nombre de vies per a ciclistes i vianants i millorar la seva connexió arriben a totes les comarques. El primer pla de carreteres de la nova Diputació és, abans de res, diu, realista i prioritza la resolució de problemes de seguretat vial amb més obres de menys quantia, com ha destacat el president de la Diputació, Jorge Rodríguez, qui ha afegit que totes les obres estaran en marxa enguany i moltes d'elles estaran acabades abans que acabi el 2016. Rodríguez ha insistit també en la racionalització d'aquest programa que ha fet més objectius els criteris d'adjudicació de les obres perquè la corporació acabi pagant el preu just per les carreteres. I la Diputació de Castelló preveu que les dues proves de muntanya de llarga distància més emblemàtiques de la província de Castelló, englobades en la Penya Golosa Trails, tinguen un impacte turístic i econòmic superior al 1 milió d'euros per a l'interior de la província de Castelló aquest cap de setmana. És sobretot en els 11 municipis pels quals transcorren les proves on es percep més aquest impacte amb 4.000 pernoctacions turístiques durant el cap de setmana, encara que els seus beneficis s'amplien amb visitants i difusió del territori dels 40 pobles de la seva àrea d'influència. En aquest sentit, en el càlcul de l'impacte econòmic i turístic s'inclouen beneficis directes, com les més de 4.000 pernotacions turístiques que es generen en els pobles, la despesa que realitzen tots els acompanyants i públic en els negocis locals que també subministren material i aliments per avituallament i la plataforma de difusió que suposa una competició de les seues característiques. La internacionalització de la Penya Golosa Trail és un dels factors més decisius perquè aquesta emblemàtica prova que impulsa la Diputació supere amb la presència de públic i participants provinents de més de 10 països tots els indicadors fins ara registrats d'impacte turístic. Seguim parlant de la Diputació de Castelló perquè la institució recolzarà la candidatura de la ciutat de Castelló com a seu del Campionat Mundial d'Handbol Femení de 2021 en la selecció que tindrà lloc durant enguany. Així li ha confirmat el president de la Diputació, Javier Moliner, a l'alcaldessa de la ciutat, Amparo Marco, i l'alcalde de Granollers, Josep Mayoral, que li han presentat el projecte amb tal de recaptar aquest suport institucional. El diputat d'Esports, Luis Martínez, també presenta. En la reunió ha explicat que defensaran la candidatura de Castelló i sumaran esforços al costat de l'Ajuntament per a atraure tots els beneficis esportius i turístics que suposa per ser seu d'un campionat d'aquestes característiques. I els contem que la plaça major de Vila-real serà escenari de l'estrena absoluta a Espanya d'Ara Passis 2, espectacle de gran format a escala internacional de la veterana companyia vila-realenca Xarxa Teatre, en la coproducció de la qual col·labora l'Ajuntament de Vila-real. La representació, que tindrà lloc el divendres a les 10:30 de la nit, comptarà amb 22 artistes i un nombrós equip tècnic per a llançar al món un missatge de pau a través d'una imponente exhibició en la qual no faltaran elements com la llum, el foc, el color, la pirotècnia i el so. L'alcalde José Benlloc, acompanyat per l'edil de Cultura Eduardo Pérez i els directors de Xarxa Teatre Nelo Vilanova i Leandro Escamilla, ha presentat la producció i ha destacat l'orgull que representa per a Vila-real comptar amb una firma de la talla de Xarxa Teatre. Representacions que pretenen fer reflexionar a la societat, tal com han explicat els directors de la companyia, que han destacat el seu agraïment a l'Ajuntament de Vila-real, que ha aportat 30.000 euros a una coproducció en la qual també han participat festivals de tot el món. En aquest sentit, l'edil de Cultura considera que el missatge que llança Ara Passis és molt necessari, especialment en temps com els quals vivim. Per la qual cosa, ha agraït a Xarxa Teatre la seva obstinació per estrenar a casa aquest espectacle únic.
Seguim a Vila-real i els contem que aquest cap de setmana els amants del bàsquet tenen una cita que no es poden perdre. Els dies 22, 23 i 24 d'abril se celebra a Bancaixa la fase final júnior de bàsquet femení amb els 4 millors classificats de la competició. Està en joc el títol de campió i 3 bitllets per al campionat d'Espanya. Amb l'objectiu ja aconseguit, les nostres, tot i sent de primer any, buscaran posar la cirereta al pastís en aquest final de temporada. Així que ja ho saben, les nostres xiques esperen a tots al Bancaixa per a tenyir les grades de taronja i donar suport al nostre equip en 3 dies plens d'emoció, nervis i lluita, però sobretot de bàsquet. I després de diverses setmanes d'intensa preparació, la regidoria de Biblioteca de l'Ajuntament de Nules, dirigida per Antonio Romero, ja ho té tot a punt per a la celebració del Dia del Llibre aquest divendres 22 d'abril. Així, el regidor ha presentat la completa programació per aquesta jornada, acompanyat per la representant de l'organització. Així, aquesta jornada donarà el tret d'eixida divendres que ve a les 10:30 al carrer Major de Nules, on es troba la Biblioteca Municipal José Vicente Felip, i on s'ubicaran els estants de Coses i Muses, l'associació La Correjola, el local Tinta Xina i Tecnopapel. En aquest cas, l'espai de Coses i Muses oferirà una lectura pública, iniciada per les autoritats del municipi de l'últim llibre de Santiago Posteguillo, La legió perdida, el sueño de Trajano. Una lectura que estarà activa durant tot el dia per als habitants del municipi i que finalitzarà al voltant de les 8 de la vesprada quan es sortejarà un llibre signat per l'autor. El dia continuarà amb la presentació de diversos llibres, com per exemple Los alrededores del olvido d'Antonio Arbeloa o Secretos de Alcanfor de Mari Carmen Castillo. La nit, per la seva banda, s'omplirà de poesia a partir de les 8 de la vesprada amb el recital de poesia Tiempos de Poesia. És moment de veure què ha passat a la resta de poblacions de la Comunitat Valenciana. La consellera de Justícia, Gabriela Bravo, ha visitat Ontinyent, on ha comprovat de primera mà l'estat en què es troben els jutjats de la capital de la Vall d'Albaida. S'ha entrevistat amb els agents socials de la ciutat i ha mantingut una reunió amb l'alcalde. La Conselleria de Justícia estudiarà si és millor canviar la ubicació dels jutjats d'Ontinyent per atendre a les necessitats d'espai o serà més convenient reformar la seu actual. Així ho ha manifestat la responsable de l'àrea en la seva visita oficial a la capital de la Vall d'Albaida, on ha tingut l'oportunitat d'entrevistar-se amb els agents socials i amb l'alcalde. Sabeu que des de fa molt de temps es ve reivindicant la necessitat d'uns nous jutjats o d'una nova ubicació per a jutjat. És una de les qüestions que vam traslladar també a la consellera i que està en estudi, però junt a aquesta reivindicació, que diguem és una reivindicació d'infraestructures, sabeu que també per part del col·lectiu del Col·legi d'Advocats hi ha moltes més reivindicacions referents a necessitats per a que la justícia ontinyent siga més àgil. El que volem sobretot és que la consellera pugui conèixer avui de primera mà tot aquest conjunt de reivindicacions. També jo en aquest cas com a alcalde vaig mantenir una reunió quan la consellera va prendre possessió per tal de donar-ho a conèixer i per tant que pugui poquet a poquet anar solventant-se una situació històrica que pensem que necessita de millores. Com la situació de les sedes judicials en la Comunitat Valenciana és tan dramàtica, o sigui, són tantes les sedes que necessiten ser reformades o que necessiten canvis, pues, com ens ha ocorrido, per exemple, en Alcoi, o sea, que tras varios requerimientos ya hemos adoptado la decisión de cambiar los juzgados a otra sede. Desde la Conselleria estamos trabajando en la fijación de un mapa de prioridades. Conteniente obviamente está porque conozco perfectamente las grandes deficiencias de los juzgados de Onteniente y sé de las reivindicaciones ya históricas por parte de los colegios profesionales. Por tanto, así me lo trasladó el alcalde en la primera visita a la Consellería y ese es mi compromiso. Digamos que los juzgados de Onteniente están dentro de las sedes que necesitan también abordar la reforma. En la seva visita, Bravo ha firmat el llibre d'or de l'Ajuntament, ha saludat els membres de la Corporació Municipal i ha visitat les instal·lacions del jutjat. A més, ha entrevistat també els sectors socials per conèixer de primera mà les seues necessitats i suggeriments. Conozco parte de la problemática de la situación de los juzgados, de la carga de trabajo, pero creo que es importante el contacto directo con
todos los colectivos de esta comarca. Y esa fundamentalmente es la finalidad de esta visita. Como miembro del Consejo, ponerme a disposición de todos los agentes sociales para escucharles, para hacerles partícipes de nuestra política, para que sientan cerca también la política del gobierno. Somos un gobierno que queremos gestionar los recursos públicos desde la cercanía, desde la transparencia, desde la participación social, y creo que para hacerlo bien lo primero que tenemos que conseguir es tener conocimiento a través de este tipo de encuentros con todos los ciudadanos. De moment, la Conselleria de Justícia està elaborant un mapa per tal d'establir les prioritats en les actuacions que es portaran a terme durant la present legislatura. Anem cap al COI perquè la Generalitat Valenciana ha reduït durant l'any 2015 el seu deute acumulat amb la ciutat des dels 4,1 milions del 2014 fins als 2,1 del 2015. Xifres que suposen una reducció del deute del 42%, però encara queden pendents pagaments de diferents programes per la tercera edat del Teatre Calderón o de la Font Roja. Durant els darrers anys, l'administració autonòmica valenciana ha anat acumulant deutes en forma d'ajudes i subvencions ja compromeses amb la pràctica totalitat dels ajuntaments de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Un fet que ha llastrat durant aquest període de temps l'activitat a desenvolupar per cadascun d'ells a les seues respectives poblacions. Amb la proximitat de les eleccions, l'anterior govern del Consell, del Partit Popular, va començar a pagar deutes amb els consistoris, tot i que encara avui aquestes quantitats sumen milions d'euros, especialment en el cas de ciutats relativament grans, com Alcoi. Pagaments avançats en legislatures anteriors, com la reforma del Teatre Calderón o diverses subvencions per a diferents ens de la ciutat, feien més gran aquestes quantitats. Però durant l'any passat, la Generalitat ha afrontat pagaments amb la ciutat d'Alcoi que han aconseguit reduir el deute dels 4,1 milions del 2014 als 2,1 del 2015, un 42% menys. En el nostre ajuntament la Generalitat ens adeuda al voltant de 200.000 euros en qüestió de subvencions, la qual cosa suposa una rebaixa molt important respecte a tres anys. Estem parlant de que en l'any 2012 s'adeudaven al voltant de 8 milions d'euros, en 2013 7 milions d'euros o més de 4 milions d'euros al 2014, el qual ha suposat un important esforç. Haurà influenciat el canvi de govern i, a més, agraïm el gran esforç que està fent la Generalitat perquè això va suposar que els ajuntaments puguin pagar els nostres proveïdors o també pot suposar inclús millorar la situació de moltes entitats que es veien arrastrades a justificar subvencions que encara ni siquiera havien rebut. És un fet positiu i que va contribuir a que moltes entitats puguin fer de manera més desahogada les seues activitats i també que els ajuntaments puguin pagar més prompte als nostres proveïdors. El pagament d'aquests deutes ha contribuït, entre altres coses, a que l'equilibri pressupostari dels comptes alcoians s'hagi vist millorat fins a deixar a la ciutat entre les 10 que més han reduït el deute a tota Espanya. Tot i això, el Consell no ha complit tots els compromisos de pagament en l'Ajuntament d'Alcoi, ja que estan pendents de pagament les subvencions del Teatre Calderón, la rehabilitació de vivendes, els programes per a la tercera edat i la Font Roja. Continuen en esta ratxa, pues esperen que a final d'any puguem pagar-nos una altra quantitat i, bueno, entre les coses que s'adeuden, d'això 197.000 euros que ens adeuda la Generalitat, 100.000 corresponen a la reprogramació que es va fer del Teatre Calderón, una reprogramació que va a continuar fins a l'any 2022 i, bueno, altres subvencions que puc comentar-te, pues, comentar-te, 36.000 que s'adeuden per rehabilitació d'habitatges, 13.000 per a la Font Roja o 11.000 per a programes de tercera edat. Destacar la bona gestió del Partit Socialista, que en el cas d'Alcoi sabeu que ha situat l'endeutament en xifres que no es veien des de fa 20 anys, i, bueno, també l'Ajuntament d'Alcoi és un dels ajuntaments que més ha reduït el seu deute a nivell de tota Espanya, i, bueno, destacar, pues, esta gestió que estan fent els socialistes. A més, encara són diversos els projectes que encara estan bloquejats entre Ajuntament i Generalitat, com el centre de malalts mentals del Barranquet de Soler. Pedreguera ha estat enguany la ciutat anfitriona en l'aplec de dolçainers i tabaleters de la Marina Alta en una jornada en la que han participat 11 agrupacions musicals. En la trobada, a més d'escoltar música, s'han portat a terme activitats diverses per a implicar els més menuts. Pedreguera s'ha convertit en ciutat anfitriona de l'aplec de colles de dolçaines i tabals de la Marina Alta.
El dissabte, un complet programa d'activitats promocionava aquesta música tradicional valenciana, que s'encetava amb la revitalització d'un costum popular com és el de la despertar, fou a les 8 del matí a càrrec de la colla Els Traginers. Per la vesprada a les 5 tenia lloc la recepció de les colles de la comarca participants, Xirimiters del Carellot de Calp, Colla El Falcó de Teulada, Xirimitaps de Xàbia, El Mongó de Gata de Corcos, La Xareta de la Xara, Portitxol de Xàbia, Colla de Dolçainers i Tabals d'Ondara, Pere Bigot de Benissa, L'Esclat del Verger, La Clandestina de Pego i Els Traginers de Pedreguer, organitzadors de la trobada que celebren a més el seu 20è aniversari. La trobada, el que pretenguem és ajuntar totes les colles de colçainers de la Marina Alta per a fer una miqueta de pinya, de convivència, compartir experiències, una xicoteta fira per a que també puguen adquirir instruments i sobretot tocar, el que vam voler tocar. La colla de Pedreguer és una associació que pretén fomentar i difundir la música tradicional valenciana, música en dolçany i tabalet. Va néixer fa 20 anys a partir de l'Escola Municipal de Dolçaina i bueno, pues estem ahí pues, promocionant l'instrument, fent diferents tipus d'experiments musicals i intentant pues, evolucionar l'instrument. És una satisfacció per a tota la colla, perquè això sense l'esforç de tots els membres de la colla, de tots els col·laboradors, de tots els patrocinadors i de l'Ajuntament seria impossible. Així avui ens ajuntarem 500 persones i organitzar això és molt complicat. Hi ha molta feina que fer. La trobada es va completar amb un taller infantil de construcció de picacanyes, la fira de lutiers, berenar i sopar per a totes les colles assistents i diferents concerts de piano i dolçaina i de Gin Lemon. Per últim, els contem que el Col·legi Elias Tormo ha organitzat una setmana d'anglès per a que els alumnes estiguin motivats a l'hora d'aprendre este idioma. Un festival amb els Beatles com a protagonistes ha posat el punt i final a les activitats. Assolir coneixements a través de les emocions és garantia d'aprenentatge i això ho saben ben bé al Col·legi Elias Tormo d'Albaida, que ha treballat de valent durant una setmana per a dedicar-li a l'anglès tota l'atenció que mereix. Este idioma és el més estudiat i al voltant de 375 milions de persones tenen l'anglès com a primer idioma. A més, en l'actualitat és la tercera llengua més parlada després del xinès i de l'espanyol, així que aprendre anglès és quasi una obligació si volem moure'ns pel món. Aquesta iniciativa naix des del Departament d'Anglès quan ens plantegem quina seria la millor manera d'abordar l'aspecte cultural, geogràfic i històric de la cultura anglesa, com a part del currículum i com a una forma de contextualitzar la llengua estrangera de l'anglès. Ens vam adonar que molts dels nostres alumnes tenien la llengua anglesa com la gramàtica que donem a classe i una llengua diferent a la nostra que costa molt de pronunciar. La idea és donar a conèixer més el Regne Unit per a que els xiquets entenguin per què aprenen anglès i per què és important aprendre anglès. I clar, per això el motiu més principal o millor per a motivar-los és que coneguin el país, que coneguin els costums, que coneguin la gastronomia, que coneguin la música. I entonces el projecte este que va començar del Departament d'Anglès mos el vam presentar a l'equip directiu i al claustre i tots vam dir pues, avant. Amb l'aprovació de la directiva del centre, la implicació de tot el professorat, la col·laboració de l'Ajuntament i de diferents associacions del poble, la Setmana de l'Anglès ha estat tot un èxit, ja que els xiquets han après a través de jocs i activitats diverses. Així que amb l'aprovació de l'equip directiu i amb l'aprovació de tot el claustre de mestres, vam decidir organitzar i programar tota una setmana d'activitats on els xiquets podien viure i experimentar el que és la cultura anglesa. Entre les diverses activitats hem fet un canvi de guàrdia, hem visitat els monuments de Londres, hem fet una degustació del menjar típic d'Anglaterra, hem provat el te, que per a molts xiquets era desconegut. També ens hem traslladat a l'època de Shakespeare, ballant cançons tradicionals de l'època, cantant cançons.
hem visualitzat una pel·lícula en anglès, Alice in Wonderland. A més, també hem estat treballant a Shakespeare, hem estat treballant a Lewis Carroll en Alice en el País de les Meravelles. I bueno, jo el que voldria destacar és pues, la importància d'aquesta iniciativa de les mestres d'anglès, d'Aina i de Núria, de la implicació de tot el professorat, que això ha sigut important, de tanta col·laboració que hem tingut per mig del conserge, per mig de l'AMPA, de l'Associació de Famílies de l'Escola, de l'Ajuntament i de tots els pares, però sobretot els protagonistes principals han sigut els xiquets. El festival final dedicat als Beatles, cada classe, tant d'infantil com de primària, ha cantat alguna cançó d'aquest emblemàtic grup anglès i mestres jubilats del centre han estat convidats per a retrobar-se amb la seva època més hippie. Anem a conèixer ja tota la informació de l'horatge. Este divendres tindrem un cel nuvolós, baixa probabilitat de precipitacions en zones de muntanya durant la vesprada o de forma dispersa en àrees pròximes. Temperatures mínimes sense canvis i les màximes baixant algun grau. El vent bufarà variable fluix. Fins ací l'informatiu d'avui. Moltes gràcies per la seva atenció, molt bona nit i ens veiem demà.